conec el Charlie. Us enamoreu. Ens enamorem perdudament. Us convertiu en parella, però clar, aquí tenim un problema. I és que tu vius a Barcelona. I ell a Londres. I a Londres. Ja havia viscut a Nova York. Londres està molt a prop, 2 horetes amb avió. Puc tornar a treballar aquí quan em demanen. Com a actriu catalana i espanyola tinc més feina aquí que no pas a Anglaterra. Però és evident que ell, al dedicar-se al dret, si tu vols exercir com a advocat a Espanya, has de treure't la carrera de dret. Si has de començar de zero. Has de començar de zero. I clar, ara demanar-li també pots ara estudiar el dret romà? No, crec que de moment no passa. Però mai se sap. S'ha de ser lliure i s'ha de ser mentalitat oberta. El cas és que el 2008, no sé si és jugant-vos una moneda cara o creu, però ets tu la que va cap a Jo vaig més cap allà, tenia moltes ganes de ser mare. Això és el que a mi em va costar molt. Jo tinc endometriosi severa i m'ha costat molt ser mare. Llavors vaig decidir dedicar-me molt a intentar ser mare. I d'aquí vull abraçar totes les mares que tenim endometriosi, que ho hem aconseguit, i a les que ho estan buscant, i a les que no ho han aconseguit, en aquesta lluita tan personal de la dona. Una abraçada ben forta a totes. Mua.